Hola, què tal? Com esteu? El 88% de la càrrega de malalties i mortalitat a causa del canvi climàtic recau en els menors de 5 anys. Són dades de l'Organització Mundial de la Salut. Ho explica el pediatre Ferran Campillo, als micròfons de Ràdio Olot i Olot Televisió. Tot i representar prop del 12% de la població mundial, gairebé el 90% de morts a causa del canvi climàtic recau sobre aquesta franja d'edat a la població mundial. Segons les dades de l'Organització Mundial de la Salut, tot i que els menors de 5 anys no arriben al 12% de la població, sobre ells recau el 88% de la càrrega de mortalitat i de malalties relacionades amb el canvi climàtic. Això situa la infància, aquesta edat pediàtrica, en una situació de màxima vulnerabilitat. I avui també parlarem de l'11 de setembre, i és que unes 160 persones sortiran amb autocars de la Garrotxa per participar a la manifestació de la Diada a Barcelona. Enguany només en sortiran 3 d'autocars, una xifra molt allunyada dels 38 que van sortir el 2017. I també repassarem alguns dels actes d'aquest dimecres de les Festes d'Altura. Parlarem de la cercavila, el pregó, l'ofrena floral i alguns dels concerts. I els esports, l'Olot a Ràdio Olot estrenarà aquest diumenge la seva 12a temporada amb David Planella al capdavant. Tot i el retorn del primer equip de l'Olot a tercera divisió, hi haurà pocs canvis respecte a les altres campanyes. El 88% de la càrrega de malalties i mortalitat a causa del canvi climàtic recau en els menors de 5 anys. Són dades de l'Organització Mundial de la Salut, que explica el pediatre Ferran Campillo, als micròfons de Ràdio Olot i Olot Televisió. Campillo explica que el canvi climàtic afecta molts dels infants i que és un dels sectors de la població que pateix conseqüències més greus. El canvi climàtic també afecta la salut. No és cap secret que en els darrers anys el número de morts relacionats amb les condicions meteorològiques van en augment arreu del món. En especial els infants menors de 5 anys en pateixen greus conseqüències. Tot i representar prop del 12% de la població mundial, gairebé el 90% de morts a causa del canvi climàtic recau sobre aquesta franja d'edat a la població mundial. El pediatre de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, Ferran Campillo, explica que són unes xifres preocupants. Segons les dades de l'Organització Mundial de la Salut, tot i que els menors de 5 anys no arriben al 12% de la població, sobre ells recau el 88% de la càrrega de mortalitat i de malalties relacionades amb el canvi climàtic. Això situa la infància, aquesta edat pediàtrica, en una situació de màxima vulnerabilitat. Cada cop són més habituals i intenses les zones de fred i de calor i són més duradores del que estem acostumats, amb un impacte a la població més vulnerable. A Espanya es produirà un increment del 292% a les morts causades per onades de calor en comparació amb el període comprès entre els anys 1971 i 2010. El 2022, l'Institut de Salut Carlos III ha comptabilitzat un augment de les morts associades al canvi climàtic de prop de 5.800 persones. Estem veient, malauradament, ja aquest estiu, doncs, amb l'increment de la intensitat i la freqüència de les onades de calor, també amb els episodis de sequera, les inundacions també en altres punts del territori, i per tant necessitem mitigar i adaptar-nos a aquestes noves situacions, però també donar una assistència a aquests nous problemes derivats del canvi climàtic a la salut dels infants. Des de fa 7 anys, l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa compta amb la Unitat de Salut Mediambiental Pediàtrica, que atén infants amb problemes relacionats amb el canvi climàtic, com poden ser les reaccions davant materials com el plom. Unes 160 persones sortiran amb autocars des de la Garrotxa per participar a la manifestació de la Diada a Barcelona. Enguany només sortiran 3 busos, molt lluny dels gairebé 40 que van sortir el 2017 en ple procés. Tot i això, des de les entitats organitzadores creuen que molts garrotxins i garrotxines hi assistiran amb els seus propis cotxes per aprofitar el dia a la capital catalana. ANC i Òmnium Garrotxa ja ho tenen tot preparat per una nova Diada Nacional de Catalunya que un any més se celebrarà a Barcelona. Enguany el nombre de participació ha disminuït considerablement respecte a altres convocatòries, ja que 6 anys enrere van sortir gairebé una quarantena d'autocars direcció Barcelona en motiu de la Diada. Aquest 11 de setembre seran, de moment, 3 autocars que sortiran des de l'estació d'autobusos d'Olot amb poc més de 160 garrotxins. Actualment, doncs, hem fletat 3 busos. En aquests moments estan complerts i estem a l'espera, doncs, de que la Teissa, doncs, ens digui si
podem ampliar les places de busos o afegir un bus més. Ara, en aquests moments, doncs, estem pendents d'aquesta decisió. Segons Òmnium i ANC, la davallada de la participació garrotxina a la Diada ve motivada per la desconfiança dels ciutadans després del fracàs del procés. Que per dir-ho d'alguna manera, d'independentistes ningú s'ha desapuntat. De considerar que això és possible en un temps curt, diguem-ne que aquí ja és quan la gent doncs, agafa la flaca, no? Per això estem nosaltres. Sí. Per mantenir-ho viu i per recordar a la gent que sí, que som molts els que estem decebuts de que ja, bueno, de que creiem, em sembla que fins i tot podria dir, constatem que determinades promeses electorals o sembla que no arribin o directament s'esfumen. La manifestació de la Diada a Barcelona es durà a terme a l'hora habitual, a les 5 i 14 minuts. Enguany porta com a lema Via Fora, un missatge que vol defensar el país i les seves llibertats. L'epicentre de la Diada Nacional de Catalunya serà la plaça Espanya de la capital i estarà dividida en quatre columnes: la llibertat, la llengua, el país i la sobirania. I ara passem la frontera de la Garrotxa, però no gaire lluny, i és que Beget ja té cobertura mòbil. Malgrat ser un dels punts més turístics del Ripollès, pel seu patrimoni medieval encara no tenien senyal de mòbil. Es tracta d'una demanda històrica dels veïns que finalment s'ha fet realitat gràcies a la col·laboració del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat i de Vodafone, que és la companyia que s'ha instal·lat al nucli. Beget ja té cobertura 4G. Des d'aquest mes d'agost el nucli ja compta amb cobertura gràcies a la implementació de l'operadora de telefonia Vodafone, que ha estat la primera en instal·lar-se a la zona. A principis del mes d'agost es va tirar endavant una prova pilot donant cobertura de 2G i actualment ja s'ha ampliat a 4G. Es tracta d'una reivindicació històrica i des del consistori esperen que pròximament més companyies puguin donar el servei. Això jo crec que és un fet històric, sobretot per tota aquesta zona, la zona de Beget, una part de Rocabruna, Bolós, Salarça, una part de Font-rubí. Jo crec que ha arribat un moment en què estem en un moment històric per tota aquesta zona, perquè realment arribar a la cobertura mòbil, una cosa que ja la donàvem quasi bé per perduda, jo crec que és una cosa a disfrutar i a donar-li la rellevància, perquè jo crec que la veritat és que els veïns han fet un avenç molt gran i agrair en aquest cas al CETIT i al Centre de Transmissions de Catalunya, que ens ha ajudat tant a tirar-ho endavant. En aquest cas tenim una companyia que ja està operant amb 4G, com bé deies, i esperem que en breu pugui donar més notícies amb què altres operadors ja estan instal·lades. La millora dels serveis i les comunicacions beneficiarà el nucli de Beget, Rocabruna, Bolós, Salarça i un sector també de Font-rubí. De retruc, aquesta implementació obre les portes a la repoblació de les zones rurals, sobretot amb l'auge del teletreball els últims anys. Bueno, jo crec que quan parlem del despoblament rural, quan parlem de totes aquestes coses, si algú vol venir a un paradís, que vingui a la zona de Beget, la zona de Bolós, la zona de Salarça, jo crec que estem en un paradís molt important i crec que, evidentment, que hi tingui cobertura mòbil és una al·licient més perquè la gent s'hi pugui instal·lar. El consistori ha fet un pas endavant de la mà del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat de Catalunya i seguirà treballant per millorar la cobertura en els diferents nuclis de la vila. 8 pintors de la Garrotxa Màgica dona el tret de sortida a la nova temporada de l'Àmbit Espai d'Art. Aquesta exposició reuneix 8 pintors que, segons la comissària de la mostra, Duaita Prats, s'allunyaven del paisatgisme característic de la Garrotxa. Aquests artistes representaven la seva ànima d'una manera que desencaixava amb el realisme establert en aquella època. Al parlar d'art garrotxí, molta gent s'imaginaria quadres de Joaquim Vayreda o de Josep Berga, en ser coneguts com els impulsors de l'Escola Paisatgística d'Olot. Aquests dos grans pintors els van precedir un seguit d'artistes locals i forans atrets per aquesta forma de representar els paisatges garrotxins. Ara bé, també hi va haver una sèrie d'artistes locals que van decidir allunyar-se d'aquest estil pictòric. Actualment, la galeria L'Àmbit Espai d'Art acull la mostra 8 pintors de la Garrotxa Màgica d'ahir i avui. La seva comissària, Duaita Prats, explica que aquests artistes, en lloc de representar allò que veien des de fora, del món exterior, explicaven el que la seva ànima sentia. El que hem buscat és artistes que des de la sinceritat i des de la honradesa, per dir-ho així, estessin reflectint el seu món interior. I aquesta era la guia, l'ensenya que ens guiava cap a l'objectiu.
Segons Prats, reunir 8 pintors que expressessin el seu art d'una forma abstracta seria una tasca més senzilla si es fes a l'Empordà. La comissària de la mostra assegura que la tradició paisatgística va tenir molt de pes a la societat olotina de l'època. Tot i això, creu que els que visitin la mostra se sorprendran de la riquesa d'estils que tenen els artistes de la comarca. La gent se sorprendrà perquè veurà que aquí hi ha una Garrotxa màgica que en alguns casos descobriran, en el sentit de que hi ha autors que són molt poc vistos, malauradament. Tenim, per exemple, la Margit Coxis, que personalment és una de les meves autores preferides i que malauradament doncs, no sovinteja perquè de la seva obra doncs, és que no se'n troba. L'exposició 8 pintors de la Garrotxa màgica d'ahir i avui es podrà visitar a l'àmbit Espai d'Art fins al 7 d'octubre. Tot i això, Prats explica que s'estan plantejant la possibilitat d'allargar la mostra fins a la Fira de Sant Lluc per tal de donar-li més recorregut. I Olot ha iniciat aquest dimecres les festes d'altura. El cap de Lliga Mosques ha estat, com sempre, l'encarregat d'obrir les portes de l'hospici per fer sortir a ballar tota la faràndula olotina. Enguany ha estat la cercavila més participativa de la història, 145 figures i una quarantena d'entitats. En total, ha comptat amb 5 nous elements, com la Valèria o en Trompis, i també amb l'hipotecari d'Olot i senyora del barri de Montolivet i en Bandejo, dels Pim Pam Pum, que han tornat a sortir després de dècades de no fer-ho. Amb 3 cops a la porta de l'hospici, el cap de Lliga Mosques ha donat el tret de sortida a les festes d'altura. Aquests cops són el senyal perquè la faràndula sortia al carrer on l'esperaven centenars d'olotins i olotines. Aquest any s'ha viscut una cercavila molt multitudinària, tant pel que fa al nombre d'assistents com també per les figures que formen part de la faràndula. Segons el regidor de festes, Agustí Arbós, aquesta és la cercavila amb més elements que recorda. Amb més colles col·laborant-hi segur i amb més figures, més de 140 que surten, i per tant no només la que hem vist més multitudinària a Olot, sinó que jo crec que és la més multitudinària de Catalunya. Segons Arbós, són les mateixes entitats les que fan possible que les festes d'altura gaudeixin d'un caràcter especial. Creu que pels veïns d'Olot són uns dies únics, però assegura que unes festes com aquestes tenen molt de pes al territori català. Jo crec que és un element distintiu de les festes d'altura, el que les fa més especials, i és que hi ha aquesta participació ciutadana enorme de les penyes, les entitats, clubs esportius, en tots els sentits, des de barraques fins a muntant activitats, portant figures de la cercavila, i això fa que les festes siguin absolutament úniques. Per aquestes dates és recurrent la frase «per festes d'altura, pluja segura». Aquest any les previsions del temps preveuen que les festes d'enguany siguin caloroses i assolellades. Arbós fa un crit al cel perquè plogui, però que ho faci després de les festes. I una mica més tard, centenars de persones van assistir a la tradicional ofrena floral. Enguany, l'acte, que organitza Flor de Fajol, es va obrir més a les entitats i això fa fer que fossin molts els rams de flors que van deixar el santuari en honor a la Mare de Déu d'Altura. Hi van ser presents una vintena d'hereus i pubilles d'arreu de Catalunya i també la presidenta del Parlament de Catalunya, Anna R. Tocades les 8 del vespre d'aquest dimecres, el Santuari d'Altura presentava un aspecte de festa, però de com a gom no tothom va poder veure l'ofrena floral des de dins l'església. Els membres de la faràndula van fer la tradicional rebuda a les autoritats, amb els representants polítics olotins i també comarcals. Sempre s'ha dit que és una ofrena de flors i fruits, però aquest any serà només una ofrena de flors, perquè hi haurà moltes entitats que hi han volgut participar, no només d'Olot, sinó de molts llocs de Catalunya, de molts llocs de Catalunya. Llavors vol dir que haurem de canviar el títol i posar-hi ofrena floral només, tal com era en principi. El mal és que els sardanistes hem anat una miqueta menys i no tenim prou grups per fer l'ofrena. Llavors aquest any s'ha fet convidant diferents entitats d'arreu de Catalunya i aquí està, que farem l'ofrena floral. Enguany, més d'una vintena d'hereus i pubilles d'arreu de Catalunya van fer l'ofrena floral a la patrona de la ciutat i eren els hereus de la comarca, però també en van venir de Figueres, Escó, Vilanova i la Geltrú o Ripoll, entre altres llocs. Va fer d'anfitrió del pubillatge Joan Gallac, olotí i hereu de les comarques gironines. Exacte, ho faig d'anfitrió aquest any, ja igual com vaig fer l'any passat, però com hereu d'Olot i aquest any com hereu de comarques gironines, i crec que és important per poder mantenir la tradició, per poder fer país, per poder fer cultura i per seguir endavant com a persones i com a
entitats. He pogut aconseguir poder obrir tot el que és el pubillatge de la Garrotxa i d'Olot a la resta de Catalunya i fer que ells puguin venir a gaudir de les festes d'altura d'Olot. Enguany a l'ofrena floral també hi va assistir la presidenta del Parlament de Catalunya, Anna R., que no va poder evitar sorprendre's de l'actuació que la colla castellera Els Xerrics va fer just al costat de l'altar. I l'hoquei Olot converteix el pregó de les festes d'altura en una festa. Més d'un miler de persones es van reunir aquest dimecres al Firalet davant l'Ajuntament. Encapçalat pel president del club, Jordi Gironès, el pregó va ser un repàs dels 40 anys d'història amb la representació de diferents generacions actuals del club. La part final va estar marcada per l'ambient que es viu en els darrers anys a la pista Josep Jou. Inici de festes marcats per l'esport i la festa gràcies a l'hoquei Olot. Aquest dimecres a la nit, la part del Firalet de davant de l'Ajuntament de la ciutat es va convertir en una gran festa com la que es viu cada 15 dies a la pista Josep Jou quan juga el primer equip masculí de l'hoquei Olot. Amb la intervenció inicial del regidor de festes Agustí Arbós, començava el pregó que liderava en tot moment el president del club, Jordi Gironès Piro. Amb el seu to humorístic habitual, Gironès va començar agraint la feina de tota la gent del club i per part de les institucions. Va continuar el pregó recreant un partit del club davant les festes d'altura, destacant els espais de les festes, les entitats i tots els actes que se celebren. Sobretot, seran determinants les ajudes dels companys d'equip. Oferiu-vos, desmarqueu-vos. Ara bé, si us l'heu de jugar sols, per agafar avantatge, us la jugueu. Cal tenir en compte els seus punts forts, ho sabem. Ho basen gairebé tot al Firal i a la plaça Major, per a la seva gran potència. Però no desestimeu mai Camp d'en Mas ni el Passeig de la Muralla. Sempre hi ha sorpreses que ens poden deixar baldats. El pregó de les festes d'altura 2023 va continuar amb unes converses entre diferents generacions de jugadors del club i el mateix president. Marina Colomer, Blai Porçals, Joel Pagès i Aniol Mangas van ser els quatre representants del club. I tots aquests anys, què us ha donat el club? Tants anys donen per molts records. Hem entrenat, hem viatjat, hem patit, hem perdut i hem guanyat. I què heu guanyat? Saps què és el més important? A part de pujar de categoria i de fer molts gols, doncs que hem guanyat amics que durant tota la vida. I això ja no ens ho treu ningú. I a més hem creat una família i aquests sou tots vosaltres. Després d'aquest repàs dels 40 anys, l'equip de l'hoquei Olot a Ràdio Olot va representar una de les seves habituals retransmissions amb una recreació amb estics d'hoquei de fustes gegants i una gran bola que va acabar en gol davant la porta de l'Ajuntament. El pregó de festes d'altura es va tancar amb el discurs de la presidenta del Parlament, Anna R., i de l'alcalde Pep Berga, que va rebre, com ja és tradició, un regal per part de l'OAPIX. Aquest any, un dibuix d'una bossa de xurros. Ara fem una pausa per la publicitat. Aquest diumenge la Unió Esportiva Olot estrena temporada i el que també estrena temporada és l'Olot a Ràdio Olot, concretament la seva 12a. En parlem de seguida. Fins ara. L'Olot a Ràdio Olot estrenarà aquest diumenge la seva 12a temporada amb David Planella al capdavant. Tot i el retorn del primer equip de l'Olot, tercera divisió, hi haurà pocs canvis respecte a les altres campanyes. Fa 12 anys, Ràdio Olot va començar a retransmetre en directe els partits de la primera plantilla de la Unió Esportiva Olot per apropar el futbol als oients. A dia d'avui, l'equip de l'Olot a Ràdio Olot ha viscut moments de tots colors, amb ascensos, viatges, partits de Copa del Rei i descensos de categoria. Aquest diumenge, l'equip encapçalat per David Planella i format per Pau Masó, Jordi Barrancó i Pere Ribas encetarà una nova temporada amb l'objectiu de poder narrar el retorn a la segona federació. Planella afirma que aquesta temporada volen donar més importància a les entrevistes en directe. Continuarà sent molt completa, amb entrevistes als protagonistes. Crec que hem de potenciar molt el fet que puguem estar en directe i que, a diferència de categories superiors, puguem tenir a l'abast pràcticament tots els protagonistes i els puguem entrevistar. Per tant, potenciarem molt les entrevistes en directe als mateixos estadis. Llavors, la narració típica dels partits, que ja també té el seu segell, i el post amb tots els protagonistes i amb totes les seccions amb les quals acabem les transmissions. No? Per tant, serà un format molt semblant, amb pocs canvis respecte als altres anys, per mantenir aquest segell que deia.
L'estrena de la 12a temporada serà aquest diumenge a partir de les 4 de la tarda. Serà un partit especial pel sol fet d'estar inclòs en el programa de les festes d'altura i perquè és un derbi gironí contra el Peralada, un equip que l'any anterior va disputar el play-off d'ascens. El partit es jugarà a les 5 de la tarda a l'Estadi Municipal d'Olot. I avui ens acomiadem amb un recull de les millors imatges del primer dia de les festes d'altura. La cercavila, el pregó, l'ofrena i els concerts, entre d'altres, han estat els grans protagonistes. Coses que passen. Bones festes. Doncs això és tot de moment. Com sempre, fem un repàs del més destacat d'aquest dijous. El 88% de la càrrega de malalties i mortalitat a causa del canvi climàtic recau en els menors de 5 anys. Són dades de l'Organització Mundial de la Salut que explica el pediatre Ferran Campillo als micròfons de Ràdio Olot i Olot Televisió. Campillo explica que el canvi climàtic afecta molt els infants i que és un dels sectors de la població que pateix conseqüències més greus. Unes 160 persones sortiran amb autocars de la Garrotxa per participar a la manifestació de la Diada Barcelona. Enguany només sortiran 3 busos, molt lluny dels 38 que van sortir l'any 2017 en ple procés. Tot i això, des de les entitats organitzadores creuen que molts garrotxins i garrotxines hi assistiran amb els seus cotxes particulars per aprofitar el dia a la capital catalana. Olot ha iniciat aquest dimecres les festes d'altura. El cap de Lligamosques ha estat, com sempre, l'encarregat d'obrir les portes de l'hospici per fer sortir a ballar tota la faràndula olotina pels carrers de la capital garrotxina. També es va dur a terme la tradicional ofrena floral al santuari d'altura i l'hoquei Olot va convertir el pregó de les festes d'altura en una festa. L'Olot a Ràdio Olot estrenarà aquest diumenge la seva 12a temporada amb David Planell al capdavant. Tot i el retorn del primer equip de l'Olot a tercera divisió, hi haurà pocs canvis respecte a les altres campanyes. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé. Adéu-siau. A Manxa, bricolatge i llar, t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...
Estem en temps de barema i, de fet, els propers dies també la situació meteorològica serà força bona per fer tasques al camp. Hola, què tal? Fins i tot massa bona i tot, perquè cal que plogui i no hi ha manera que vinguin aquestes precipitacions. Ara bé, ens ve un pont per la majoria, el de la Diada, i a molta gent no li vinguis amb què ha de ploure els propers dies. En aquest sentit, des del punt de vista estrictament ciutadà, doncs el temps serà bo els propers dies. Començant per demà mateix, una situació molt tranquil·la, demà al matí amb alguns núvols més que no pas aquest matí, i estaran sobretot concentrats a la banda nord de Girona, cap a la Costa Brava sobretot, amb alguna boira que tindrem en aquella banda, i també núvols cap a les Terres de l'Ebre, especialment a la costa del Delta de l'Ebre. Seran núvols matinals, que també es donaran en d'altres indrets de la costa, però d'una forma testimonial i dispersa, i no seran núvols que deixin pluja. Però remarquem, despertarem fins i tot amb aquestes boires a tocar del mar, amb vent feble, amb una mar que serà un plat, per tant, molta tranquil·litat pel que fa a la situació marítima, i cap a l'interior, un matí de divendres de força sol i d'una temperatura que serà fresqueta. Novament, mireu, hi haurà moltes mínimes, sobretot a les valls del Pirineu, cap a la Catalunya central, de 12, 13, 14 graus. Arran de mar, les temperatures més altes a tocar de Barcelona o Tarragona, 21, 22 graus, també a les Terres de l'Ebre. Demà a la tarda, el vent començarà a reforçar-se una mica de marinada, bufarà amb més ganes cap a la costa de Tarragona i també al Pla de Lleida, el que es diu aquesta marinada alta, que és molt tossuda, per exemple, doncs a la Segarra o a la Vall del Corb, i pel que fa als núvols s'aniran trencant els de la costa, però n'apareixeran alguns cap a l'Alt Pirineu, cap als Pallars, l'Alta Ribagorça, la Vall d'Aran, l'Alt Urgell, en aquesta banda. Sobretot ja quan més cap al nord, algun núvol més potent amb algun ruixadet, especialment a la Vall d'Aran. Pel que fa a la temperatura de demà a la tarda, puja el que hem perdut avui. Ha estat un dia càlid aquest dijous, però igualment demà encara pujarà més aquesta temperatura i moltes màximes, que són les de color vermell, doncs estaran ja al voltant dels 30-31 graus. I si mirem una mica més enllà, si agafem els binocles, doncs el temps també molt tranquil al cap de setmana. Dissabte i diumenge, dies de sol, algunes nuvolades als matins, sobretot arran de mar, i dissabte amb més calor, i és que la temperatura serà de ple estiu, un ambient que continuarà d'aquesta manera el diumenge. I ja si traiem el telescopi, tampoc es veuen canvis de temps la setmana vinent. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància, cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida, i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem